Bé, bon vespre, soc l'Alexandre Andones i presento el projecte Teories de la Inspiració, que s'abrevia TDI. Som un col·lectiu artístic basat aquí a Girona i utilitzem aquestes fotos. Jo soc un dels membres fundadors d'aquest projecte. Aquí a la sala hi ha un altre membre present que també és fundador, que és el Jordi Fornos. Ja veieu que és molt més guapo que jo, però bueno, a casa. Per això parlem. I ell no apareix en aquesta foto, curiosament. La raó per la qual no apareix és perquè això l'any passat vam fer un espectacle per la zona de Teruel i el Jordi té una sèrie de compromisos familiars que naturalment són més importants i no ha pogut venir. Aquesta foto la faig servir normalment quan algú em demana. Podeu enviar alguna foto del projecte de família aquesta i va ser una foto completament espontània. Nosaltres estàvem per allà per aquelles planícies desertes de Teruel i vam veure aquesta mena de monument informal a la República i vam posar-nos allà dalt i ens vam fer la foto. No hi ha res, però bueno, té una mena d'aquesta actitud de rock and rollera que penso que fa part del projecte i per això normalment l'uso com identificació. De què es tracta aquest col·lectiu? Nosaltres som un projecte que té com eix vertebrador la poesia, però no la poesia entesa com és entesa normalment, que és des del punt de vista de l'escriptura. Normalment quan parlem de poesia s'entén des del punt de vista de l'escriptura. Cadascú de nosaltres ha escrit pel seu compte, per tant el que ens va fer juntar no és el fet de voler escriure junts, sinó que és més buscar una dimensió performativa de la poesia, un sentit d'espectacle. I aleshores tenim aquesta vessant creativa de juntar-nos, que escriu els seus textos i intentem després presentar-los en espectacles. Aquesta dimensió del directe, també una mica rock and rollera, com estàvem dient. Aquí apareix també, aquí sí que apareix el Fornos, el seu barret característic. I aleshores, com fem això? Doncs ho fem barrejant la poesia, la dimensió de la paraula, amb altres components artístics, amb altres llenguatges artístics, que poden ser el vídeo, com apareix aquí en aquesta imatge. Veieu que també hi ha instruments musicals per allà, per tant, la música, òbviament, la teatralització, en fi, diguéssim que la idea és donar, per tant, una dimensió performàtica a la poesia i fer-la sortir d'aquest àmbit que a vegades és molt immediat, simplement ven unes persones en uns recitals i amb uns textos i diguéssim sense cap mena de preparació ni organització. Un altre vessant que tenim nosaltres és fer una mica el pallasso, perquè a més d'aquest component de creació per necessitat o per impuls o pel que sigui, hem començat també a produir espectacles, a produir festivals, a programar, diguéssim. Per tant, també tenim una dimensió de programar activitats culturals. Aquí, concretament, estem fent de jurat d'un slam poètica, que és una activitat que ja vam organitzar 2 vegades. Funciona molt bé a nivell de públic, perquè el públic sembla que busqui això del circ romà, no? Perquè això bàsicament és un concurs de poetes, o sigui, els poetes venen a competir, no? I per això hi ha com uns duels i s'ha de triar el millor fins que arriba a la final i hi ha un guanyador. Això és una cosa que organitzem al context i fa part d'una programació que tenim a l'any que es diu el Venim. Qui són els culpables de tot això? Doncs, primer, el Jordi Fornos. Aquest senyor és el David Casadellà, que és de Torroella. El Jordi és de Ripoll. Aquest senyor és de la zona metropolitana de Barcelona, és el Ramon Bartrina. I vosaltres penseu que per ser part del col·lectiu és necessari tenir barret, però no és necessari tenir barret. Aquest senyor és el senyor Rodríguez, que és de Huelva, que porta també una dimensió. Ell no és exactament poeta, ve més de la zona de la música i també de les arts plàstiques,
ja fa un altre tipus de fructació, també la part tècnica normalment és ell que se n'ocupa, i després els Andrés, que són de Portugal. Per tant, cap de nosaltres és de Girona. I per això ho dic, estem basats a Girona, en realitat, i nosaltres som d'aquí. I com va sorgir això d'ajuntar-nos i començar a fer coses? Doncs precisament perquè no som gironins, em sembla. I havíem de donar la sensació que en aquesta ciutat les persones que són d'aquí pensen que no es fa res a Girona i que és una ciutat molt avorrida, no hi ha res. I precisament els que no som de Girona hem descobert que no és veritat. Potser ho estem inventant nosaltres. I aleshores tenim també aquestes fotos tenen a veure amb la idea que per les nostres activitats també és un tema amb un grup d'amics que afectuosament anomenem el Club Alvarinho i que són gent que a vegades ens ajuden en els espectacles, que fa una mica de públic i que són col·laboradors també. Com ens vam conèixer, doncs? En recitals, aquí a Girona hi ha, o més o menys ara potser no tant, però fa uns 2 o 3 anys hi havia molta moguda de recitals poètics i bé, era una ocasió per fer unes coples, per conèixer-nos, per recitar uns poemes, per compartir uns moments aquí. Com podem veure, jo i el Ramon, aquí no fan res, però bé, jo i el David, jo i els Corros, i després un dia vam començar a veure que podien anar més enllà de recitar cadascú el seu i començar a fer-ho junts, no? Això va començar de forma perfectament espontània, en aquests recitals que anava, mira, perquè no recites amb mi i tal, i la cosa va funcionar bé. Vam veure que el públic reaccionava millor que quan ho fèiem sols, per nosaltres també artísticament era més deliciant, i per tant vam començar a fer-ho en recitals. Aquí, per exemple, és el dia de la poesia en la biblioteca del migdia. Òbviament,